sortida al Pony Club. Hem anat en autocar al parc de l'Oreneta a veure els ponis. Hem muntat en els ponis, els hem pentinat el cos i el cabell, ens han explicat com són i hem passat el dia al bosc. Hi havia una noia que ens va explicar que els ponis mengen palla, fulles, fruites, però no poden menjar molta fruita perquè els faria molt de mal la panxa. El que més m'ha agradat és quan hem anat a muntar a poni i també quan hem jugat al parc.